Districte Esportiu. Tota la informació de l'esport de Sants Montjuïc a Sants 3 Ràdio. Passen 10 minuts a les 8 del vespre aquí a Sants 3 Ràdio en directe al 103.2 de l'FM i comencem el programa d'avui parlant amb en Daniel Llambric, un esportista paralímpic i el primer atleta albí a creuar nedant l'Estret de Gibraltar. Daniel, bona tarda. Bona tarda. I felicitats pel teu repte. Moltes gràcies. En primer lloc, què et va portar a creuar nedant l'Estret de Gibraltar? Doncs va ser com una espècie de... Bueno, el típic amb un sopar, parlant amb uns amics del Fast Triathlon, que és el club nostre. Hi havia un que tenia la idea de fer-ho i jo de seguida que ho vaig sentir i vaig voler apuntar. Va ser fruit de la casualitat una mica i vas dir, vinga, som-hi. Sí, correcte. Ja fa 2 anys d'això i com que és un event que està una mica de moda ara i hi ha bastanta llista d'espera, doncs fa 2 anys que ens hi vam apuntar i ens va tocar doncs, el juny d'aquest any. O sigui que hi ha cua, està tot reglamentat el fet de creuar l'Estret de Gibraltar. Correcte. Un dels fets destacats és que has estat el primer atleta albí a fer-ho. Com afecta a la pràctica esportiva el fet de ser un esportista albí? Bueno, és una mica més complicat pel tema primer de la vista, tinc una discapacitat visual bastant greu, d'un 85-90% de discapacitat. Aleshores, jo soc triatleta, competeixo amb un guia, nedant, amb bicicleta anem en tàndem i corrents anem lligats també, i aleshores és un dels hàndicaps més grans. Un altre és el sol. Al ser albí el meu cos no crea el pigment que a vosaltres us fa ser morenos i aleshores m'he de protegir molt. De fet, de l'estret vinc bastant cremat. Són aquests dos aspectes els que han dificultat la teva pràctica, tot i això vas poder sortir amb bé, diguéssim, d'aquesta... Sí, a veure, ho havia preparat força bé amb els meus companys i vam tenir molta sort, va ser un dia molt bo, el mar ens va ajudar molt també i ho vam poder fer força bé. Quina és la teva relació amb el barri de Sants? Bueno, visc al barri de Sants al costat del metro de Badal, ja fa un anyet i alguna cosa. Abans vivia al carrer de Sugranyes i entreno al Club Esportiu Mediterrani diàriament i aquesta és la relació. Anem pas per pas. Abans d'arribar a l'Estret, entrenes al Club Esportiu Mediterrani. Com va ser la preparació prèvia abans d'afrontar aquest repte? Bé, doncs... una part va ser individual, jo a la piscina, preparant, nedant metres, al gimnàs també, per evitar lesions i aquestes coses, i una altra part va ser amb els altres companys que ho vaig fer, que érem un equip de 4, que ho preparàvem juntament al mar, a fer tirades llargues de més quilòmetres per simular una mica el que ens trobaríem allà. I ha sigut un entrenament diari fins al dia que vas fer l'Estret? Sí, correcte, cada dia. La setmana prèvia vas preparar-la d'alguna manera especial, veient que ja s'acostava la data? No, potser vam baixar una miqueta el volum, però no res especial. Seguir la rutina habitual? Sí, exacte, el menjar normal, una dieta equilibrada, entrenar cada dia, però ja et dic, baixar una miqueta els metres perquè ja s'acostava el moment i res més. Què vas fer el dia abans d'anar cap al sud d'Espanya? El dia abans, acaba de comprar les coses que em faltaven, les cremes per protegir-me del sol, algunes barretes que no tenia, les vaig haver d'anar a buscar, i gels i aquestes coses, i fer la maleta, i entrenar. Vaig anar a entrenar també. Us vau llançar a l'aigua al migdia del dia en qüestió. Quan havíeu arribat a la zona de l'Estret de Gibraltar des d'aquí a Barcelona? Vam arribar el diumenge a Tarifa i el creuament es va fer el dimecres, que és quan l'organització ens va dir que era un dels bons dies que hi havia per creuar. Per tant, vau estar sobre terreny aquests 3 dies abans de poder-vos aventurar. Sí, exacte. Quan et vas despertar dimecres, obres els ulls, què penses? Bueno, vaig pensar que havia arribat el moment, que per lo que m'havia estat preparant fins aleshores, que em va venir al cap la meva mare, que va morir a l'octubre, i li he volgut dedicar especialment a ella, i molts nervis, respecte, perquè mai havia fet una travessia tan llarga i amb el mar Mediterrani que conflueix amb l'oceà Atlàntic. Era molt de respecte, una mica de por, la veritat, però amb moltes ganes. Passa el matí, arriba l'hora de la veritat. Com anaves vestit per nedar pel mar Mediterrani en aquesta confluència amb l'oceà?
Bueno, amb neoprè. El neoprè, perquè si no les temperatures m'imagino que eren massa baixes. Sí, les temperatures que et pots trobar allà són molt fluctuants, tant bon punt està molt freda com està freda, com trobes alguna corrent així una mica templada, però en general és fred. L'aigua estava, si no recordo malament, a 22 graus, que sense neoprè pot costar una mica. A part, el neoprè a mi em salva del sol. Quina va ser la ruta que vau fer per creuar d'una punta a l'altra? Vam sortir de Punta Cires de Tarifa i vam arribar, no sé si ho dic bé, vam sortir de Tarifa i vam arribar al Marroc, que no sé si és Punta Cires al Marroc, no ho recordo bé ara. Són uns 15 quilòmetres més o menys de Sí, va sortir 15,9 per ser exactes. Quant temps vau trigar a fer-ho? 3 hores 43. Déu-n'hi-do, sense parar, sense descansar, 3 hores 43 nedant. Cada 45 minuts paràvem per fer un avituallament de 45 segons, beure aigua, qui volia menjava, qui volia prenia una pastilla de salts per no deshidratar-se. Bueno, cadascú tenia la seva preparació pel creuament. Abans de llançar-vos a l'aigua i també durant el recorregut, veieu l'altra banda de l'estret? Sí, es veia a l'horitzó, es veia la silueta d'Àfrica. I cada cop més a prop a mesura que avançava. En algun moment vas dubtar de poder aconseguir quan ja estaves a l'aigua? Bueno, va haver-hi algun moment on un dels companys nostres, l'Ivan, va començar a tenir una mica de mal al braç i deia que li costava molt fer força sota l'aigua, que li costava avançar. Ens vam espantar tots una mica i vam estar molt pendents d'ell a veure què és el que passava. Però el nano ho va fer molt bé, va ficar molt de cor, molt de cap, molta força i vam poder creuar. Què va ser més difícil de completar aquests quilòmetres nedant? Bueno, jo crec que el més difícil ha estat tot el previ d'arribar. Un cop allà, quan t'hi tires, ja ho tens tot preparat, o sigui, tu has entrenat suficient, ho tens gairebé fet. Només t'ha d'ajudar una mica del mar, perquè a vegades al mar, doncs, si no vol, no creues, i només que vam tenir la sort de tenir el mar a favor i de seguida ho vam aconseguir. El mar que juga un paper molt important. Quins eren els perills amb els quals us hauríeu pogut trobar o us vau trobar al llarg del recorregut? Doncs els perills era bàsicament el vent, les corrents que n'hi havien, que vam tenir la sort de que moltes les vam tenir a favor, però si haguessin estat en contra, doncs s'hagués complicat bastant el repte. També el tràfic de vaixells que n'hi havia per la zona, que s'ha d'anar molt en compte, l'organització que ens guiava amb un vaixell davant, doncs ha d'anar amb la ràdio constantment pendent de que no ens passin vaixells enormes per sobre, que vam veure, i també la fauna marina que hi ha per allà, que vam veure alguna balena i alguna cosa més que no vam veure. Per tant vau conviure amb animals marins salvatges enmig de l'estret. Sí. Anaves acompanyat, ara ho comentaves, qui éreu els que vau fer aquesta cursa? Érem un equip de 4, que és l'Arnau Rueda, l'Ivan Hidalgo, el Pol Bremont i jo. Ells em van guiar perquè, com ja t'he comentat abans, tinc aquesta discapacitat visual i aleshores no puc nedar sol al mar, necessito que algú em vagi guiant cap a on he d'anar i ho vam fer força bé. I estàveu acompanyats d'aquesta barca de l'organització i també d'una altra llanxa. Va una barca relativament gran davant, que és la que marca el rumb, i la Zodia, que és la que ens acompanya molt a prop nostre pels avituallaments, i va un socorrista per si passa alguna cosa que et pugen i cap a casa. Què va suposar per tu arribar a la meta al Marroc i complir aquest objectiu? Doncs superorgullós, sabia que era una gran fita al ser la primera persona amb albinisme en poder creuar. Estava molt content també per tot l'equip, per tot l'esforç que havien fet. També superorgullosos de col·laborar amb Oxfam Intermón, que hem vinculat el projecte amb ells i hem fet com una espècie de col·lecta amb tota la gent que ha volgut col·laborar amb els seus donatius i tot el conjunt crec que ha estat molt bé. Ara anem a abordar aquest aspecte solidari, el vessant més solidari de la teva iniciativa. Per què ho has fet això pels refugiats? Sí, pels refugiats i per la gent que vol buscar una vida millor i que es llencen al mar sense res a buscar d'un altre país on no passi fam, on la guerra no els destrossi la vida i la majoria moren al mar, no aconsegueixen arribar. Llavors ho hem volgut fer per tota aquesta gent.
Ha sigut el simbolisme de creuar l'estret que dia rere dia milers de refugiats que intenten arribar a Espanya venint del Marroc i d'altres països amb barques amb l'Estat. Aquest simbolisme de connectar els dos continents. Exactament, sí. Justament ahir vam veure una notícia d'una barca que van localitzar amb tota la tripulació de dins, doncs estaven morts. Era la primera vegada que feies una aventura tan llarga a mar obert, nedant tants quilòmetres? Sí, és la primera vegada. Jo abans havia sigut nedador, però nedador de piscina, al mar jo no hi anava gaire, la veritat. A més, és un lloc on toca molt el sol i sempre, més aviat n'he fugit. I després he estat triatleta i fem el mínim per passar el segment de bici, són 750 metres nedant. Això eren 16 quilòmetres com a molt bé que ens va sortir, però que haguessin pogut ser més de 20. Vam tenir força sort, la veritat. Fem ara una mica de mirada enrere a la teva trajectòria. Has participat en 5 Jocs Paralímpics, entre els quals a d'Atenes 2004, que vas aconseguir una plata. Sí. Quin és el record més especial per tu d'aquesta trajectòria olímpica? I a Barcelona el bronze per mi és la medalla més important. Tot just ara fa 25 anys. És un any superespecial per mi perquè tinc els records molt recents encara d'aquells jocs i em fa molta il·lusió i estic molt emocionat, la veritat, és un any superespecial. Aquest bronze seria la fita de la qual et tens més orgullós, mirant el passat? Sí, em fa més il·lusió. A veure, la plata d'Atenes també va ser molt important, però va ser una plata amb l'equip de relleus i el bronze, vulguis o no, me'l vaig guanyar jo sol i eren els meus primers jocs, era a Barcelona, era amb la família al davant, tota la piscina cridant el meu nom, apoyant-me els meus pares. És el que tinc el record més viu. L'emoció d'uns jocs de casa. Ara parlaves de la família. Vas tenir companyia d'amics, família a l'estret quan vas fer l'aventura? No va poder venir. Recentment he estat pare també i la meva dona es va quedar a casa amb la meva filla. Mirem ara el futur esportiu d'en Daniel Llambrich. Quins són els reptes futurs que et planteges com a triatleta i com a nedador? Bé, doncs ara he acabat l'estret i estic ficat amb la Lliga Mundial de Triatló. El que passa que hi ha el problema dels diners. La federació no arriba a pagar el que hauria de pagar i llavors ens ho hem de costejar tots nosaltres buscant sponsors i ajuts i arriba un moment que no trobes lo suficient. I aleshores estic una mica amb un impàs d'espera, m'agradaria debutar l'any que ve amb un Ironman i estic una mica així a veure què és el que faig. Seguir remant endavant cap a aquesta trajectòria esportiva. Daniel Llambrich, esportista paralímpic i el primer albí en creuar nedant l'estret de Gibraltar. Gràcies per ser aquí, felicitats per repte i a seguir endavant. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Sants 3 Ràdio, sempre amb els equips del barri.